L'exregidor de Nou Horitzó, actualment com a no adscrit a l'Ajuntament de Sitges, Nacho Rubí, ha creat un nou partit acompanyat de diversos sitgetans que procedeixen de l'anterior formació, però també d'altres sense cap vinculació política fins ara. Sota el nom de Fets per Sitges, aquest nou partit es presenta com una formació municipalista que vol treballar, afirmen, per millorar la vila, arribant a acords amb altres formacions. Sitges té un nou partit municipalista. Fets per Sitges es descriu com una formació transversal que vol treballar pel municipi amb la capacitat d'arribar a acords pragmàtics amb diferents partits. Remarquen la importància de tenir la capacitat de parlar amb tothom per arribar a solucionar i millorar els problemes de la vila. Una de les premisses que té aquest partit és tenir la capacitat de poder assegurar en qualsevol altre partit, dialogar i arribar a acords per lo millor pel poble. És a dir, si és bo per Sitges, vingui d'un partit com Guanyem, una moció, vingui d'un partit com Iniciativa, moció, vingui com un partit com Junts, moció, si és bo per Sitges i ens implica directament, votarem a favor sense cap problema ni cap rancança. A més, des de Fets per Sitges insisteixen en el fet que no es volen encasellar en estar a favor o en contra sempre d'una proposta perquè la seva línia ideològica així ho marqui, com asseguren fan altres partits. Ells creuen que el dia a dia del municipi els pot fer canviar la seva posició inicial sobre un tema determinat. Avui pots votar una cosa que et pot semblar molt bé i a lo millor d'aquí 2 anys canvia la situació política, econòmica i veient que per Sitges hem de tenir aquesta capacitat transformadora, l'hem de tenir i l'hem d'assumir. Asseguren que podran aconseguir els seus acords pragmàtics amb altres formacions perquè a les seves files hi ha persones amb ideologies contraposades que treballaran per Sitges.